feta amb il·lusió, que disputa des de fase nacional. Serà el primer conjunt menorquí a fer-ho. Ahir tot Espolda d'Esmarcadal va celebrar aquest triomf i destronaven el Binissalem, fins ahir campió balear d'aquesta Copa Federació. Una cosa que per Mercadal i per Espolda menorquí és final, jo crec que és molt, molt important i que ens fa pues, estar molt contents i que bueno, una vegada més amb un equip petit però que tingui esperit i que tingui molta lluita pues, pots aconseguir moltes coses i això és el que són nosaltres. El Mercadal va marcar el terreny ben prest. En el minut 10 ja guanyava 1-0. David Mas no s'ho pensava. Xut des d'en fora que Toni Fons intenta rebutjar. El porter, però, empeny la pilota dins la porteria. El conjunt menorquí dominava el partit i el marcador. Lluís Vidal, sancionat, passava pena. El darrer tram del primer temps va ser de domini Binissalemer. Joan Salvà va aconseguir empatar en el minut 35. El davanter feia l'empat a 1 i facilitava les coses en el conjunt blau. Jo crec que ha estat un partit, no sé si guapo o no, però molt intens, contra un equiparro, un partit que el Binislai l'ha plantejat moltíssim bé i que, bueno, donava moltes dificultats. Ha hagut diverses fases del partit, primera part nostra, final de primera part per ells. Just començar la segona part, el Mercadal sentenciava l'eliminatòria. Minut 46, Miquel López pretén rebutjar el perill. La pilota li cau a Javi La Cueva i poses 2-1 amb un xut creuat. Una jugada desafortunada en dues errades en 12 segons, s'han posat 2-1 i després la cosa hem anat a remolc de resultat. La Cueva sentenciava la final amb un golaç de falta directa. L'afició local vibrava amb els seus. Content per l'aportació de l'equip, però sobretot per la victòria. No? Aquest equip ho mereixia. L'any passat ens van quedar aquell pas de quedar-nos dins la lligueta i la veritat és que teníem ganes de donar una alegria a l'afició i avui hem pogut complir. Pues un somni per aquest club, humil. El Binissalem intentaria escurçar distàncies, però l'expulsió de Blai per vermell directe era un altre entrebanc per aconseguir-ho. El 3-1 donava el títol al Mercadal. Ara toca passar-ho bé a la fase final. El Binissalem, campió d'aquesta competició l'any 2012, dona el consell seu. Que l'afrontin com més bé puguin i que tot el poble disfruti. I a la segona divisió B, l'Atleti Balears prepara a consciència el partit de diumenge contra el Villarreal B. I la bona notícia per a Nico López és la recuperació d'alguns futbolistes. El tècnic podrà comptar amb Bernat Alomar, que torna després de complir un partit de sanció. Nacho, Oller i Fullana també ja s'entrenen amb el grup. L'objectiu és sumar aquest diumenge la primera victòria de la temporada a casa. Som mal ferits. Bueno, hay que tener paciencia, ¿no? Esto es el principio, esto es muy largo. Bueno, y con paciencia y trabajando como estamos trabajando, ya irán llegando los resultados. Es como todos los filiales, son gente joven, pero muy buenos jugadores, con mucha calidad, mucho ritmo, y la verdad es que, como todo, hay que tener cuidado con cada uno de los equipos que hay en la liga, en la categoría.